Bon dia a tots, des de l'interior dels nostres despatxos, confinats per motius obvis, però al peu del canó, fent un seguiment directe a les diferents normatives que ens van sortint a cada moment. Permeteu-me que us faci un petit detall dels elements que han sortit, que s'han de tenir present del BOE que ha sortit publicat fa escassament poques hores. És aquest BOE que ha de donar sortida als dubtes que hi ha, sobretot de partides pressupostàries, d'acords, de capitals, per ajudar a superar aquesta situació crítica. Quatre elements essencials que per mi cal tenir present. Primer de tot, la voluntat, dret d'adopció, d'adaptació d'horaris i reducció de jornades, sobretot pel tema de la conciliació familiar. Es dona màxima prioritat al teletreball per davant d'altres fórmules. Moratòria d'hipoteca. Si veiem que els nostres ingressos s'han vist disminuïts, si som empresaris o si per altra banda estem acomiadats o en situació de suspensió temporal laboral, se'ns permet la sol·licitud d'una moratòria del nostre rebut d'hipoteca, que el gestionari davant de les pròpies entitats bancàries, però ha vingut detallat quins són els requisits que s'han de complir i la documentació a portar. Altres elements que cal tenir present. Hi ha una garantia en els subministraments bàsics, tant aigua com llum, com telèfon, en la durada d'aquesta alarma, queden prohibits els seus talls. Pel que fa als empresaris, diverses novetats. Primer de tot, noves mesures, flexibilitat, mecanismes per l'ajust temporal de la pròpia activitat, el que hem sentit a parlar i més en sentirem a parlar, que són els famosos ERTOs, que és una mesura que el que vol evitar és pròpiament l'acomiadament. El que es preveu, el que es pretén és això, és ajustos temporals de durada determinada mentre acaba de passar aquesta situació d'alarma. És un element que moltes empreses s'hi adheriran. Pel que fa als autònoms, també hi ha certa flexibilització d'accés en quant al que anomenem el cessament d'activitat. En cas de que tinguis una activitat en la qual per imperatiu legal t'hagis vist obligat al tancament o hagis tingut una disminució important dels ingressos, estem parlant de més d'un 75%, complint un seguit de requisits, la llei preveu això, una ajuda d'un 70% sobre la base reguladora que tindrà dret, repeteixo, a tot autònom que compleixi aquest seguit de requisits, bàsicament que vegin minvats els seus ingressos. En la mateixa línia dels autònoms no podem oblidar que la Generalitat també ha tret una normativa específica, unes línies d'ajut, en aquest cas de fins a 2.000 euros, els quals també estan directament relacionades amb aquesta disminució. Per tant, són diverses els elements que s'han posat sobre la taula, mesures importants, una quantitat important de recursos per intentar mitigar aquesta crisi que ens està afectant. Us mantindrem informats. Bon dia.